primer gimnasta d'Orleans disputa tots els Olímpics, no ho havia pensat mai, però bueno, també reflexa la bona feina que se pot fer aquí a Mallorca, no? Gràcies a Déu en el centre de tenificació tenim un grup molt bo, jo mai he hagut de viatjar ni a l'escala de Madrid ni a l'escala de Barcelona, no ho he necessitat mai. Això significa que se fa molt bona feina, tant per part tècnica, de part de gimnàs, extra deportiva,